El corset no està de moda. La cotilla va de baixa. Per això els fabricants de faixes de la indústria nacional convoquen per la tablilla el gremi de la cotilla. Dimecres a 2:15, Assemblea General. La faixa està de rebaixa, no se'ls veu gaire optimistes. Aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes. Prenximbom, prenximbom, s'inaugura la reunió i és tan gran l'esverament que per calmar l'assemblea, així parla el president. Clients de tota la vida, ara ens estan fent el salt. No s'exporta cap cotilla ni a Grècia ni a Portugal. Què tan acostar-se a Europa, què tan canviar de jaquetes. Si no vetllem el negoci, anirem a fer punyetes. Tots fent números he vist que si segueix anant de baixa caldrà tornar-li al país o faixa o caixa. La faixa està de rebaixa, no se'ls veu gaire optimistes. Aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes.